Estem en una situació en la que algunes coses que no s'havien resolt en molts anys comencen a resoldre's. Eh, i hi ha gran expectació, sobretot pues, hi ha coses que igual pareixien que eren impossibles fa 10-20 anys, o inclús, per exemple, s'esperava que es se resolgueren en 10 anys, per exemple, pues, que una, una màquina guanyara el campió mundial de Go. Entonces, hi ha una, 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 una sensació d'efervescència en l'àrea eh, a nivell d'aplicacions, a nivell econòmic, a nivell d'inversió, de, de però clar, això d'alguna manera també hem de tenir en compte d'on on està on on partíem, partíem d'un nivell molt limitat d'un nivell en el que realment hi ha sistemes que resolen problemes molt particulars, tu tens un problema que vols resoldre i un equip d'investigadors durant un any, dos anys, pots pues, inclús resoldre problemes que no s'havien resolt, però aquest sistema d'alguna manera no te serveix per a resoldre altres problemes. Lo que és, en aquest moments el que seria eh, sistemes generals, de propòsit general, pues és un poc el tema que encara no està resolt i, i, i això costarà unes quantes dècades. El que passa és que ara sí que sí que s'està veient Sistemes molt particulars que resolen problemes que eren impossibles o que no se pensaven que se podien resoldre tan ràpid per una sèrie de tècniques que han eclosionat en els últims 10 anys, 20 anys. I, clar, pareix que, ha, que la cosa va ser imminent i la cosa, pues, d'alguna manera, estem en un nivell eh, encara, el pues, que tu dies, un nivell incipient. Hi ha una expressió, eh, no és expressió del francès, que és el diós abans, que és una persona que realment sap molt d'un tema perquè, perquè s'ha entrenat molt d'aquest tema o ha llegit molt d'aquest tema i que s'ha d'utilitzar sobretot en, a, a nivell d'anàlisis de, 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 de tests psicològics o psicometria a final del segle XIX. O si sigui, parlava que realment tu podies mesurar, doncs, per exemple, si una persona sabia molt de llatí, però això, realment, això no et demostrava a tu si aquesta persona era intel·ligent o no. Pues tenim una cosa similar. Sempre s'ha se parlat en intel·ligència artificial que tenim una sèrie de sistemes que són molt particulars i que resolen un problema millor que els humans, però que després són molt poc adaptables a altres problemes. I realment és es que tornar al laboratori, tornar a agafar les tècniques i tornar pràcticament, en molts casos, a, començar de zero. El que ha canviat en aquests moments és es que, com l'aprenentatge automàtic està tenint èxit en una sèrie d'aplicacions i sobretot la, la gran quantitat de dades que tenim, tu el que sí que pots fer és reentrenar automàticament el sistema per una nova aplicació. I el que és el cost de fer un ja no és un sistema que tens que desenvolupar-lo des del principi, sinó que d'alguna manera el que fas és agafar dades d'aquest context i el sistema aprèn. Però encara i tot que el sistema apren, pues aprèn sempre que li, li prepare les coses d'una certa manera i que el sistema al final sempre n'hi ha, ha una sèrie de retocs per a aquest problema en particular. Pues el problema, per exemple, sigui netejar-te la casa, conduir un cotxe o sigui, pues, per exemple, fer diagnòstics mèdics. El tema de l'intel·ligència artificial està molt verd, la gent parla de que progressem, però no sabem en quines dimensions progressem. Entonces, jo crec que era el moment, d'alguna manera, d'escriure de, un llibre, de veure el que n'hi ha en aquest àmbit i intentar fer ponts que no sols són útils de cara a la artificial, perquè, un, per exemple, un dels problemes tradicionals de lo que és la psicometria és i què mesuren les de d'intel·ligència. I també és una de les, de les preguntes que el, que el llibre intenta respondre, el que passa que en aquest tema, com sempre, el tema de la, intel·li de la intel·ligència moltes vegades s'acaben en més noves preguntes de les que n'hi havia inicialment en el llibre. Però bueno, jo crec que és, és, és un tema, eh, quan estem parlant de, de com està la intel·ligència artificial, de que realment se preguntem primer qualsevol disciplina, qualsevol rama de la ciència ha de tenir una subrama, una subdisciplina que se digui al mesurament d'eixa àrea. I la intel·ligència artificial, aquesta àrea no està ben desenvolupada.